come to our family. You remember our venerable house, opulent and imperial, gazing proudly from its stoic perch above the moor. I lived all my years in that ancient, rumor-shadowed manor, fattened by decadence and luxury. And yet I began to tire of conventional extravagance. Singular, unsettling tales suggested the mansion itself was a gateway to some fabulous and unnameable power. With relic and ritual, I bent every effort towards the excavation and recovery of those long-buried secrets, exhausting what remained of our family fortune on swarthy workmen and sturdy shovels. At last, in the salt-soaked crags beneath the lowest foundations, we unearthed that damnable portal of antediluvian evil. Our every step unsettled the ancient earth, but we were in a realm of death and madness. In the end, I alone fled laughing and wailing through those blackened arcades of antiquity, until consciousness failed me. You remember our venerable house, opulent and imperial. It is a festering abomination. I beg you, return home, claim your birthright, and deliver our family from the ravenous, clutching shadows. Curiosity, interest, and obsession. Com veieu, la crítica d'avui és de Darkest Dungeon, desenvolupat i publicat per Red Hook Studios, va sortir aquest any. Bé, què és aquest joc? Doncs, diverses coses. Primer, és un joc de rol i un joc d'estratègia. Tens el rol de l'hereu d'una casa senyorial i la teva tasca és bàsicament matar tots els monstres de la casa i del seu voltant. Contractes diferents guerrers intentant assegurar que acaben vius i sans. Ara que estic a aquest punt, parlem de la forma de jugar. Els teus guerrers poden ser danyats amb estrès, i si estan massa estressats mentre explorant, pot afectar-los de manera negativa o, fins i tot, positiva. Si el seu nivell d'estrès arriba a 200, tindran un atac de cor. Quan no estàs fent expedicions, faràs diverses coses al poble, com disminuint l'estrès, contractant guerrers i millorant els edificis. M'encanta la forma de jugar i el combat és genial i requereix molt d'estratègia perquè aquest joc és difícil, però no pas massa. Els gràfics a mi m'agraden en alguns aspectes, però en altres no. Crec que tot està ben dibuixat, però de vegades falta animació, especialment en combat. Però a part d'allò, m'agrada molt l'estil, és molt fosc en molts sentits, i té una atmosfera genial. Els controls són senzills i fàcils d'utilitzar, i al principi del joc tens un tutorial molt detallat que t'ensenyarà tot. Un altre punt fort del joc és la música i els efectes de so. La música és simplement increïble i es queda molt bé amb l'atmosfera. I els efectes de so estan molt ben fets també, especialment els de combat. Recomano moltíssim aquest joc. És molt divertit, difícil, però de bona manera,
i molt, molt additiu. El preu és raonable, GLG. Es ven per 23 euros i per un joc que va sortir aquest any no està gens malament. Crec que té molt d'oferir als fans de molts gèneres diferents i té moltes coses a fer. Si compreu el joc, estic segur que l'haurireu. Així que si jugueu a Darkest Dungeon, passeu-vos-ho bé i bona sort.